van posar en contacte amb el programa. Els veïns de la zona de Pineda-Gavamar denuncien que el seu ajuntament, l'Ajuntament de Gavà, els té totalment oblidats des de fa pràcticament 50 anys. Asseguren que els carrers de la zona on viuen no tenen enllumenat, que quan plou els carrers estan sense asfaltar i es converteixen en tot ple de bassals d'aigua, que hi ha molta inseguretat, molta brutícia, que hi ha prostitució, hi ha ocupació de cases i tot un llarg etcètera que venen avui a denunciar aquí en els platós de Canal Català. Avui ens acompanyen la Montserrat Moreno, molt bona nit. Bona nit. També el David Beranda, molt bona nit. Bona nit. I la Josefina Morales, molt bona nit. Primer de tot, el que hem de dir és que esteu en una zona en la que viviu no com a segona residència, sinó que és primera residència per a vosaltres i que és una urbanització, una zona completament legal dins del municipi de Gavà. Exacte. I tant, té. Exacte. Vosaltres pagueu els vostres impostos com tothom. Exacte. I el que reclameu és que se us tracti com a ciutadans de primera, no com a ciutadans de segona. Exacte. La situació és que, o la sensació que en la que estem visquent és que, bueno, és una mica d'abandonament, d'olvido, de desídia per part de les administracions públiques en les que, bueno, doncs, com tu bien has dit abans, doncs, bueno, estem pagant un IBI o contribució com tota la resta de veïns i de ciutadans de Gavà i, bueno, doncs, evidentment, estem patint la necessitat bàsica, urgent, més elemental. Asfalt, allunyament públic, a Clarà-Bregant, etc. Explica'ns una miqueta quina és la situació, el vostre dia a dia, amb què us trobeu a les vostres cases, als vostres carrers. Bueno, a la zona que visquem, evidentment, com molt bé t'ha dit David, no tenim enllumenat, no tenim asfaltat, llavors els fills... No tenim enllumenat vol dir res, res, zero. Absolutament res, podeu vindre quan vulgueu i veureu que per poder sortir al carrer i llençar les escombraries tenim que anar amb llinterna perquè si no puguem caure al terra. Els nens, quan venen del col·le, no poden arribar a casa sols, tenim que anar a recollir-los perquè és completament insegur el que circulin per la zona. Tenim la prostitució a l'autovia de Castelldefels al costat, amb la qual cosa el tipus de clientela i el tipus de gent que està allà és completament insegura. I tampoc podem sortir i entrar a casa per una carretera normal, sinó tenim tot de sots, de bats i ple d'aigua, o sigui, és inviable totalment. Si han deixat que tinguem una vivenda i paguem uns impostos, com pot ser que no puguem arribar en una situació normal a les nostres cases? Estan fent millores a altres barris del poble i a la revista del poble ens avisen que cada barri té les seves millores i nosaltres no demanem una millora. El que estem demanant és una necessitat bàsica per poder viure com el reste de ciutadans, perquè paguem com tal. Josefina, vostè ens deia que portava 50 anys vivint en aquesta zona. Sí, jo porto... El meu pare va comprar allò l'any 58. Aleshores, quan es va fer la casa, va ser completament legal, pagant tots els permisos, tots els projectes, el que fos. Sempre s'ha pagat primera contribució urbana, després va passar a ser l'IBI. I mai, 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 ni denúncies que s'han fet perquè hi ha brutícia, perquè ens ve la gent a fer les seves necessitats allà al costat de casa. Hi ha hagut aquestes ventades últimes i, bueno, allò ha quedat que van netejar una mica, però hi ha pins caiguts, hi ha de tot. Mai ens han fet cas. És més, jo tinc una... Hem fet diverses denúncies personals a l'Ajuntament de... Diversos anys seguits, l'any 90, si no recordo malament, tinc els números de registre, en tinc com 6 o 7, mai han contestat. Són denúncies per fets concrets, com per exemple quins? Pues, per exemple, de que allò, un solar que hi havia, pues, era l'abocador del barri. I era un allà solar hi ha de tot. Públic o era solar privat? No, no, allà tot té amo, tot és privat. Tot és privat? Tot és privat. Llavors l'Ajuntament suposo que no actuava perquè diu és l'amo qui ha de donar resposta? A veure, l'Ajuntament diu que pot obligar els amos a netejar, a tindre-ho com Déu mana, però que no pot obligar a fer les tanques. Amb la qual cosa... Qualsevol persona pot accedir allà i pot fer el que vulgui. Amb la qual cosa... Poden entrar, poden sortir, poden fer el que vulgui. L'any passat... L'Ajuntament, per cert, deia que no havia rebut cap tipus de denúncia. I vostè diu que té denúncies amb registres des de fa prop de 19 anys. Sí, sí, això és una cosa pública i notòria. No sé si vostès s'han posat en contacte amb l'Ajuntament, però... Probablement des de més de 50 anys han diferents plans urbanístics que ha vingut a la zona, que han canviat al llarg dels anys, en diferents administracions,
n'hi ha hagut instàncies, vamos a dir, o denúncies, perquè es diuen instàncies, a l'Ajuntament, anteriors i posteriors a la plan últim urbanístic que s'ha aprovat, i no s'ha tingut cap tipus de resposta, vamos a dir, favorable. Estan responent sempre o estan basant-se en que actualment és una zona, vamos a dir, bloquejada jurídicament, que es diu una zona urbana no programada, i basant-se en aquest tipus de limitació legal, doncs no podem fer res. Però llavors, clar, si aquesta zona està bloqueada legalment, per què continuem pagant impostos com la resta de veïns? Si som una zona urbana, que seguim com cal, com tothom. Anem a recordar als telespectadors que poden participar també en directe, si vostès es troben en una situació similar o si vostès, per contra, creuen que hi ha zones en les que els ajuntaments no deuen gastar-se els mateixos impostos, al 902-04-04-11, perquè ens expliquin també el seu cas, perquè opinin també sobre aquestes qüestions. Ens deies, David, que esteu en una zona que...